Parlem de poesia, sí, al plató de la 52a edició de la Fira del Llibre de València. Tenim amb nosaltres Rubén Luzón, que ens presenta el seu poemari Alguna cosa, que està editat per Edicions 3 i 4. Rubén, gràcies per estar ací, benvingut. Gràcies a vosaltres. Parlem de poesia, parlem d'este poemari que, amb què vas guanyar el Premi Vicent Andrés Estellés de poesia. De què parla? Què vols expressar amb Alguna cosa? És una pregunta complicada. En primer lloc, bé, abans que res, jo em sent molt satisfet d'haver obtingut aquest premi per dues raons fonamentalment. En primer lloc, perquè em permet entroncar amb una llarga tradició d'autors que l'han guanyat abans que jo. I el Premi Vicent Andrés Estellés té molt de prestigi i ha estat un premi molt important per articular cultura a nivell de països catalans i en particular a nivell del País Valencià des dels anys 70. Per tant, em sent molt privilegiat i a títol personal em sent privilegiat també perquè m'ha donat l'oportunitat de continuar donant eixida a les meues investigacions poètiques. Jo, en realitat, la meva producció poètica la concep com un organisme que va creixent i evolucionant. No sé molt bé cap on m'acabarà duent, però va desenvolupant-se. I aquest llibre és el cinquè lliurament d'aquesta progressió, és com és el meu cinquè llibre de poemes, és un salt més, un capítol més, si voleu, en aquesta evolució. Aleshores, aquí tracte, bàsicament, els temes que jo crec que he tractat sempre en la meva producció literària, perquè sempre vaig pegant voltes entorn de les mateixes qüestions, qüestions que m'obsessionen, els interrogants essencials de l'existència, amb la intenció de mirar, de trobar un sentit o de rescatar alguna cosa d'importància o que prevalga en aquest món que sovint presenta moltes caducitats i ens presenta doncs, desil·lusions, on passem per diverses experiències de passió, d'amor, de mort. Quin encaix pot tenir això en les nostres experiències com a éssers humans? Com ho podem integrar per viure una vida més humanitzada i més raonable? Va una mica sempre en aquesta línia això que faig. Comentes que parla de la insuficiència del llenguatge. Les paraules de vegades no són suficients per explicar la vida que vivim? Sí, això és també una constant, especialment dels meus últims llibres, perquè sovint mires d'estrènyer els versos i de combinar paraules i et trobes que no n'hi ha prou per més combinacions que mires d'intentar, no hi ha prou. Això és molt wittgensteinià, té tota una base en una filosofia del llenguatge, diguem-ne, que se n'ha parlat molt d'aquestes qüestions, però el llenguatge, que és una qüestió molt, molt humana al capdavall i que és una cosa que ens caracteritza com a éssers humans, tanmateix, quan volem accedir a coses que ens donen pòsit i que ens ajuden a fonamentar l'existència, trobem que no ens resulta suficient, ens falla la paraula just en el moment precís. I jo com a poeta em trobo sovint furgant amb la paraula, mirant de trobar la combinació possible i no l'acabo de trobar mai i és frustrant i aleshores torna-hi i així és com anem fent. Però al final el camí, el viatge, la recerca és l'important, no? Al final. Al final no arribes a la cosa que voldries obtenir, però arribes a alguna cosa. Alguna cosa se'n trau. De fet, per aquí va una mica el títol del llibre, en realitat. Alguna cosa és el teu cinquè poemari. En vindran més? Vull creure que sí. Vull creure que sí, perquè precisament pel fet que no acabem d'arribar mai, doncs l'esperonament, saps, l'incentiu de continuar-ho intentant, doncs persisteix. Caldrà veure amb quines noves fórmules, en funció de
dels nous condicionaments que vinguen, no només literaris, també vitals, biogràfics, personals, perquè aquí es combina tot. Jo vull creure que sí. Ens quedem amb aquesta esperança, amb aquesta expectativa de que en vinguin més i que continues explorant els límits del llenguatge. Rubén Luzón, alguna cosa editat per 3 i 4, Premi Vicent Andrés Estelles de Poesia. Moltes gràcies per haver estat així. Gràcies a vosaltres.